Fa molts i molts anys, durant la primera edat de l'home, entorn del molí de Penyafort hi havia Utopia, una societat perfecta on hi vivien i hi treballaven dues tribus, els penyens i els fortians. Tot i que eren molt diferents entre ells, convivien pacíficament gràcies al poder i la grandesa de la seva governant, la reina Arbòlia, que vivia en un gran palau. Era una reina d'una gran bellesa interior i exterior. Era justa i respectuosa, sempre es preocupava pels seus súbdits, perquè els estimava com si fossin fills seus. Amb el temps, la societat d'Utopia va anar creixent i prosperant, i fortians i penyens amb la seva reina convivien en pau. Tot era perfecte, quan una malaurada nit d'estiu va esclatar una gran tempesta. Feia dècades que no plovia d'aquella manera, i la reina Arbòlia, preocupada pel benestar dels seus súbdits, va sortir en plena nit del seu palau per assegurar-se que tothom estava bé. Enmig de la pluja, el vent i els trons, l'atzar va fer que un llamp esquincés el cel tocant de ple el cor de la gran reina. Els penyens i els fortians desesperats van córrer a ajudar a la seva reina. Però, tot i que es va recuperar, ja no era la mateixa. El seu gran poder, que venia del seu cor ple de bondat, va començar a canviar. Com una malaltia, el cor se li va començar a corcar. I aquella gran reina, mica en mica, va començar a deixar de banda els seus súbdits, a ser egoista i malcarada, i va començar a usar el seu gran poder per fer el mal. A causa d'això, Utopia va començar a extingir-se. Mica en mica els fortians i els penyens es van començar a distanciar. Poc a poc, aquell poble que en altre temps era ideal, es va corcar com el cor de la seva reina. Finalment, un malentès entre les dues tribus va portar a una gran guerra civil. I com totes les guerres, la fam, la mort i el dolor van destruir aquell territori. I el gran palau de Penyafort, ara enrunat, hi vivia aquella qui en altre temps va ser una gran reina, amargada pel seu propi cor i en la més absoluta misèria. Enmig del caos i la por, la guerra i la tempesta, en Berenguer i la Carmesina, un penyenc i una fortiana, que estaven enamorats, però d'amagat per por dels seus convilatants, desesperats per salvar la seva estimada Utopia i l'amor que es tenien l'un a l'altre, van decidir anar a buscar el gran mag Magnus perquè els ajudés a salvar el seu món. Van fer un llarg viatge fins les muntanyes nevades, creuant deserts i boscos frondosos. I allà, quan van arribar, Magnus els va proposar un ritual ancestral per recollir el que quedava de bondat i d'harmonia de la reina Arbòlia i encapçar-la per protegir-la dels estralls de l'oblit, fins que en un futur arribés el moment adequat de restituir l'utopia perfecta que hi havia hagut temps enrere. Berenguer i Carmesina, amb por, però amb un gran valor, van pronunciar l'encanteri sota la llum de la lluna plena un capvespre d'estiu, quan feia just un any del terrible llamp i la terrible tempesta que havien destruït el seu món. Enmig la nit, un altre llamp va travessar el cel i va caure sobre el palau i va tocar de ple la reina. I la màgia, amagada dels temps immemorials, va encapçar el cor de la reina, esperant un futur millor on pogués ser alliberat. Aquell encanteri va portar la pau, però també va portar la condemna. Els dos enamorats, Berenguer i Carmesina, i amb ells tots els fortians i penyens, van ser condemnats a viure en la foscor i separats. Amagats durant el dia, sortint només de nit, esperant que el futur porti la llum del sol, els alliberi de la nit, els retorni la pau i l'harmonia a la seva estimada societat, Utopia.